Ha arribat ja el moment de fer la nostra primera tasca i entregar-la a través de Google Classroom. Anem a veure aquesta mateixa que hem preparat a nivell d'exemple. Una vegada que pitjam damunt l'encapçalament d'aquesta tasca, se mos desplega, però podríem fer clic a mostra la tasca per veure més informació i veure-la de manera més detallada. Una vegada que hem entrat de dins, veiem que aquesta té assignat un document en format PDF, el qual, una vegada que hi fem clic a damunt, veiem que és una fitxa amb una sèrie de seriacions. Tindríem dues possibilitats. Una, si disposant d'impressora a casa, directament pitjar el botó de l'impressora, la qual cosa l'activaria i tindríem impresa aquesta fitxa, o, si no disposant d'aquesta, replica-la amb un paper per més tard fer-li una fotografia o escanejar-la si se donés escàs. En el nostre cas, l'hem impresa i l'hem emplenada. L'hem escanejada i la tenim a damunt l'escriptori del nostre ordinador a punt per penjar a l'activitat. Ben igual que xerrant d'un escaneig, se podria tractar d'una imatge o d'una fotografia. Una vegada dins l'activitat, pitjaríem afegir jo crea i anem a cercar la tercera opció, que és fitxer. De manera predeterminada, se mos assigna o entra a dins la pipella penja i hauríem de fer clic a damunt browse o arrossegar el fitxer a damunt d'aquest espai de centre. Pitjarem browse, anirem a damunt l'escriptori del nostre ordenador a cercar el document escanejat o la fotografia. Deixant que pugi, ja tenim l'arxiu penjat, només mos quedaria entregar l'activitat. Dir-vos que una vegada entregada, tenim la possibilitat d'anul·lar l'enviament si mos han donat compte que no ho hem fet de manera correcta. Podríem esborrar el fitxer o afegir o crear-ne d'altres. També teniu la possibilitat de fer un comentari privat en referència a aquesta activitat en el tutor o la tutora del vostre fill o de la vostra filla.